Tu que em coneixes, saps que sóc aquell que estima la vida per damunt de qualsevol riquesa, l'èxtasi i el turment, el foc i la pregunta. Crida't a viure, visc i poso la mà plena d'amor, aquest ponent que el ponent magnifica. Solemnement batega la sang a cada cosa. Tot és camí des d'ara, faig jurament de viure i ara tots dos junts fem una sola columna de claror. Sento la urgent necessitat de combatre els miratges, d'abandonar la platja de les hores on el sol cau a plom damunt l'arena. I avolteja voluntat i establir noves rutes obertes de presagis. Aquest regal és tan dur. No ens calen espectadors furtius ni gent que provi cada gest i ens subratlli la destresa. Una pedra a les mans i cada nit la deixo caure al pou profund del son i l'entrec l'endemà xopa de vida. Tinc una pedra a les mans, cada nit la deixo caure al pou profund del son i l'entrec l'endemà xopa de vida.